Congas, bongos, darbuka, maracas són alguns dels instruments que van poder trobar ahir al taller de percussió que va tenir lloc al Parc de la Devesa del Pla de Ripoll. Això ho fem perquè, en principi, els ritmes i els sons que dona aquest tipus d'instruments ajuden molt a desestressar, a esvergir, saps? Ajuda molt a agafar el sentit del ritme, també. Llavors, per entendre, per escoltar música, saps? Per moltes coses. Però els assistents han pogut aprendre més enllà dels sons dels instruments i han treballat la història i la procedència d'aquests mentre experimentaven amb la música. Bueno, ens ha explicat bastant que hi ha moltes percussions, molt diferents tipus d'instrument de percussió i que hi ha molts tipus, en plan, que hi ha uns que venen d'Espanya, altres d'Àfrica, altres de Sud-amèrica, que són molt interessants, com una ara mateix que ens ha ensenyat que és com un tambor molt espiritual que et pot arribar a desestressar, com et treu l'ànima. Està previst que el taller es repeteixi el proper dijous 15 de juliol. Entre les activitats que durà a terme el Casal de Joves per aquesta primera quinzena de juliol hi trobem una pintada col·lectiva d'un mural que tindrà lloc aquest dissabte a la plaça de la Sardana de Ripoll i un taller de sexualitat programat per dimarts vinent.